Coneixem el compostador. En una escola volen mostrar-nos el problema que hi ha amb la gran quantitat de fem que es genera. Tots els dies, en cada escola es tiren grans quantitats de restes de menjar i plantes al fem. Això suposa un problema molt gran. Cada dia, el camió de fem arreplega les restes orgàniques i les porta a una planta de residus i abocador, on s'acumulen i s'acumulen, generant greus danys en el planeta. En l'escola, decidissin usar un compostador per tal de reduir aquest greu problema. Els residus de menjar o els residus orgànics, en compte d'anar al fem, van al compostador. Des de l'arribada del compostador, el camió arreplega molt menys fem. I als abocadors, les muntanyes de fem deixen de créixer. El compostador descompon les restes de menjar i plantes i els converteix en compost. El podrem emprar com a abonament per als nostres horts i plantes i aconseguirem que creixen molt més forts i ràpid. Així el planeta està més net i nosaltres som més feliços.